El govern ha confirmat avui a la World Travel Market de Londres que la temporada que ve serà la millor de la història de març a novembre per la pujada del turisme britànic i en general de la resta dels principals mercats emissors. Tindrem segurament el millor període març-novembre, millor inclús que l'any passat, i les previsions de cara a l'any que ve inclús són més positives, tant per lo que fa referència a reserves com també a preu de contratació per cada una d'elles. Per tant, les perspectives molt positives. El president del govern, José Ramón Balzà, ha fet un recorregut per l'estand de les Balears i ha destacat la feina de l'administració i la inversió privada en la reconversió de Magaluf. L'Associació d'Agències de Viatge Britànica, SAPTA, assegura que el turista del Regne Unit sap que Punta Balena a Magaluf és una zona molt concreta a Mallorca que no representa la resta de l'illa. Demanen que es prenguin mesures per reduir el consum d'alcohol als bars entre els joves i són conscients de la feina feta per les administracions. Un fet molt important és que les administracions de Mallorca parei que estan fent accions a Magaluf, com incrementar la presència de la policia. Així els turistes més joves se senten més segurs i es redueixen els incidents. Els hotelers destaquen que l'increment de les reserves a l'arxipèlag és d'entre un 5 i un 8%. Dels 500 milions que s'invertiran en reformes aquest hivern, la major part serà a Magaluf, 25 milions del projecte de la cadena Melià. També afirmen els hotelers que els operadors turístics el que volen és passar pàgina i oblidar el tema de Magaluf. Aquí a Gran Bretanya és conscient que és una anècdota que no s'ha de magnificar i el que s'intenta és reconduir totes aquestes circumstàncies perquè és pràcticament important per als turoperadors passar pàgina i tornar a la normalitat. Ahir cap vespre el president Balfa va coincidir amb el ministre d'Indústria, Energia i Turisme, José Manuel Soria, i l'ambaixador d'Espanya al Regne Unit, Federico Trillo, en el còctel de l'ambaixada. Balfa va reiterar al ministre l'oposició de Balears a les prospeccions petrolíferes i es va mostrar confiat que l'evolució dels informes mediambientals impedeixin els sondejos.